Després de molts anys de reclamacions, l'aprovació inicial del Pla Especial de l'Alta Garrotxa podria fer-se efectiva aquest mateix mes de febrer. Així ho va anunciar ahir al vespre en sessió plenària el president del Consell Comarcal de la Garrotxa, Joan Espona. Segons el calendari previst, queden pocs passos perquè el Parlament en faci l'aprovació inicial. Ens havien assegurat que gairebé seria abans de final d'any. O sigui que ens hem retrasat un mes i mig, dos, però en tot cas el document, pel que se'ns diuen, dilluns que ve queda tancat a nivell tècnic, de la setmana del 18 es fa plenari de l'Alta Garrotxa perquè el plenari ho validi i a partir d'aquí el govern ha de fer l'aprovació inicial. Fa més d'una dècada que la comarca espera el pla especial d'aquest espai natural protegit. Es va començar a redactar el 2008 i s'ha trobat amb tota mena d'entrebancs a causa de la crisi. L'objectiu del document és disposar d'un marc normatiu per protegir la zona, inclòs en el Pla d'Espais d'Interès Natural des de l'any 1992, i regular també les activitats que s'hi poden desenvolupar. Al ple d'ahir, el Consell Comarcal també va aprovar la liquidació del contracte de recollida de deixalles amb l'empresa Tractaments Vila, després que aquesta impugnés l'adjudicació a Enfrons Garriga. D'acord amb la sentència del Tribunal Superior de Justícia, que ha donat la raó al Consell Comarcal, la gestió del servei torna a estar en mans de l'empresa que va guanyar el concurs inicialment.